Del 21 al 30 de juny se celebra a Pesaro, Itàlia, la 12a edició del Campionat Europeu del Maxibàsquet, una disciplina dedicada pels veterans. I un dels equips que es presentarà enguany, que estaran allí jugant, competint pel títol, és l'equip MVP Catalunya. I estem avui amb un dels seus jugadors, el Sergio Arts. Què tal? Bé, bé, preparant-nos per la cita, a tope, vamos. Aquest MVP és Catalunya, que no és perquè sigueu els millors jugadors, sinó perquè sou els més veterans, no? Bueno, també som els millors jugadors, però bueno, al final MVP és Most Veteran Players, sí, Catalunya. Perquè és un campionat, no, com dèiem, de la FIMBA, que és la Federació de Bàsquet, de Maxi Bàsquet, que és a partir dels 35 anys. Sí, exacte. Hi ha categoria de més 35 fins a més 80. Nosaltres ens hem, o participem a la de més 40. I bueno, allà estaran representades totes les categories. I com anirà una miqueta el campionat? Perquè comença el dia 21... 21 és l'inici del campionat. De fet, nosaltres, l'equip viatja el dia 21 cap allà, fins al dia 30, que són les finals. En aquest període nosaltres estem dins de la categoria més 40, com he comentat abans, amb 15 equips més a part de nosaltres, que competirem a veure qui és el millor. És la primera vegada que competiu junts? Bueno, de fet, alguns dels integrants de l'equip ja havíem jugat junts anys anteriors, però sí que d'altres és la primera vegada que juguem. Però bueno, la veritat que l'important és passar-s'ho bé. Això t'anava a dir, no sé si aneu amb l'expectativa de guanyar o simplement juntar-vos amb els amics i, com comentaves, passar-ho bé. Home, sempre que entrem en una pista de bàsquet, l'expectativa és guanyar. Vull dir, a competitius no crec que ens guanyi cap dels equips que estigui allà. Però, evidentment, el leitmotiv és passar-nos-ho bé, fer esport, l'esport que ens agrada, que ens apassiona, i creiem que és una possibilitat de practicar-ho amb un molt bon nivell que hi haurà a Pesaro. I amb bon ambient, suposo, també. Sí, sí, de fet, aquí, encara que tinguem aquest esperit competitiu, ja no és com quan teníem 20 anys i volíem arribar igual a ser alguna cosa. I, home, al final no deixen de ser contrincants, però també són companys la resta dels equips. Aquest campionat de Maxi Bàsquet, que, com dèiem al principi, és la 12a vegada que se celebra, això vol dir que, com a mínim, el Maxi Bàsquet és una disciplina molt practicada i molt consolidada, no? Sí, de fet, a Espanya o al territori espanyol no s'ha conegut molt aquest tipus de tornejos, però sí que la resta d'Europa i resta del món té molta, molta tirada. Com bé dius, és la 12a edició, amb la qual cosa vol dir que hi ha molt d'interès en participar-hi. Pensem que hi ha categoria més 35, més 40, més 45, més 50, més 60, més 70, més 80, i en totes les categories hi ha equips representants dels diferents països d'Europa, amb el que hi haurà una representació de jugadors importants allà. I per poder una mica permetre-vos anar cap allà, no?, i poder gaudir d'aquest campionat, esteu organitzant també un acte per recaptar una miqueta de fons. Doncs sí, amb un dels patrocinadors principals de l'equip, Sol de Nit, s'ha preparat una festa, un tardeo, demà divendres 14, de 8 a 12 al Sol de Nit. Qui vulgui pot comprar entrades anticipades, si no allà. Allà vendrem també merchandising de l'equip, samarretes, etc. I bueno, pues la part de la recaptació anirà per finançar una mica aquest viatge, que, bueno, que 9 dies allà pues, ben valen una mica d'ajuda. És a dir, que podem anar de copeo tranquil·lament i ajudar-vos una mica a cobrir aquests gastos. Totalment, i així ens coneixereu a tots els integrants de l'equip. I com és un partit de Maxi Bàsquet? El que ens podem esperar és el funcionament d'un joc ordinari? És exactament la mateixa normativa que el bàsquet FIBA normal. Vull dir, exactament igual, l'únic que els jugadors han de tenir o superar una edat mínima. No pot haver-hi jugadors menors de l'edat de la categoria que competeixen. És a dir, 4 quarts de 10 minuts, i clar, al final, per edat, entenc que cada vegada el cansament és més. No sé si es fan equips amb més jugadors per poder-ho assumir bé. Bueno, en aquest sentit sí que és veritat que amb el roster del partit
partit només pots inscriure 12 jugadors, que ja et dic, com la normativa normal, però sí que nosaltres portem més de 12 jugadors. També és cert que no tothom pot estar els 9 dies de competició per temes familiars, temes de feina, etc, amb el que ens permet que si hi ha jugadors que igual van 3 dies, 4 dies, 5 dies, anar-nos combinant per no tenir que jugar tots els minuts els mateixos. Bueno, i sense oblidar que al final cadascú de l'equip teniu les vostres feines, les vostres famílies, i que això ho feu per afició, no? Clar, tot això és que completament per afició. De fet, qui ha pogut s'emporta la família allà perquè ens animin. Així que, bueno, no només és el bàsquet, com comentàvem abans, sinó també una mica una festa i alguns per unes vacances a Pesaro. Que no està mal. No està mal, no? Serà la primera vegada que jugueu plegats els MVPs Catalunya. No sé si serà la idea és anar cap endavant. Bueno, de fet, aquest cap de setmana tenim un parell d'amistosos per preparar el torneig, amb el que jugarem un parell de partits abans, però sí que és veritat que és un equip de molt recent de creació i que començarem a competir allà, així que veurem a veure com va. Però la idea és, entenc, seguir competint. La idea és seguir competint. De fet, l'any vinent hi ha Mundial a Suïssa i la idea seria, amb el germen, no, d'aquesta edició, d'aquest campionat d'Europa, si no els mateixos jugadors, si crea una base per poder també presentar-se al campionat del món a Suïssa i, sobretot, a veure si podem aconseguir també tenir un equip femení que poder presentar al Mundial. I estem parlant una mica d'aquest equip de nova creació, com si els equips i la gent es creés d'un dia per l'altre. Una mica com ha sigut tot aquest procés, no? Qui va ser el que se li va encendre la bombeta i dir, ostres, anem a crear un equip de maxi bàsquet? Doncs aquí el que té la culpa, sobretot, és el Jesús Navas, el Chechu Navas, és el que ha estat darrere d'aquesta idea i el que ens ha ajuntat a tots, el que ens ha trucat un per un per enredar-nos. Ell és el que ho ha iniciat i una mica el que abandera tot aquest tinglado. Sí que és veritat que al final, com tots estem lligats al món del bàsquet d'una manera o d'una altra, directius, entrenadors, jugadors, exjugadors, bueno, al final és el que ens apassiona, doncs, bueno, al final t'acabes implicant i donant un cop de mà amb el que faci falta. Va ser fàcil enredar-vos, doncs. Bueno, sí, molt difícil no va ser, també et dono la raó amb això. Doncs res, Sergio, moltíssima sort en aquest campionat. Jo, si em deixes abans, agrair sobretot les entitats que ens han ajudat per fer-ho possible, no? Ja et dic, Sol de Nit amb la festa de demà, l'empresa Gixa també amb la seva sponsorització, així com OneAim, i sobretot també els clubs que ens cedeixen els pavellons per poder entrenar, com el Ploms, el Club Bàsquet Sant Pere i Sant Pau o l'ADT, que ens han facilitat molt el poder fer aquest camí. Sabeu ja amb qui us creuareu en el primer partit? El primer partit, exactament no és tancat el calendari, sí que sabem els equips. Nosaltres, el grup que ens ha tocat, el grup de 4, estan els Wolfpack, que és del Regne Unit. Nosaltres, un equip de la selecció de Geòrgia més 40 i un altre equip del Regne Unit, que és el Maxi Basketball d'allà. Amb la qual cosa, amb aquests tres, en principi, haurem de guanyar per poder passar de fase. Molt bé. Parleu tots junts amb la pilota. Entenc que també l'anglès l'heu de dominar una miqueta. Bueno, es farà el que es pugui, es farà el que es pugui. Però bueno, l'important és anar a jugar a bàsquet, sí. Passar-vos-ho bé, sí. I entenc que arribar el més lluny que pugueu també. Bueno, sobre això no ho dubtis, que arribarem el més lluny que puguem. Doncs moltíssima sort, molts encerts i a la canasta també. Gràcies. I que vagi molt bé aquests dies per Itàlia. Hem parlat amb el Sergio Arts d'aquest equip MVPs Catalunya que se'n van el 21 de juny cap a Pesaro a competir en aquest torneig europeu de maxi bàsquet a partir dels 35 anys.